No podeu marxar, avui segur que no, perquè ja veureu que ens agrada fer-la grossa aquí al torn de tarda, però el nostre recorregut d'avui comença, com ens explicava fa una estona la Laia Saragols, des d'Igualada, perquè allà Creu Roja hi té en marxa la 37a edició de la campanya de recollida de joguines i avui a la capital de l'Anoia. Laia, què tal? Bona tarda. S'hi fa una marató de recollida de joguines. No sé com està ara mateix l'ambient aquí a Igualada. Bona tarda de nou, Guillem. Doncs sí, avui és dia de marató de recollida de joguines. De seguida veuràs que aquesta escala del vestíbul de l'Ajuntament d'Igualada ja comença a estar molt plena. 37a edició d'aquesta campanya de recollida de joguines de Creu Roja i 9 anys fent aquesta marató. Qui ens en parlaràs? La Imma, ella és tècnica de Creu Roja. Imma, bona tarda. Hola, bona tarda. Aquesta escala comença a estar ja bastant atapeïda. Sí, amb els últims 9 anys que portem fent-la en aquest lloc és dels dies que Déu-n'hi-do ple que queda, Fa goig. Tot i això, fa dies que Creu Roja té en marxa aquesta campanya de recollida perquè cap infant es quedi sense joguina a aquestes festes. Quin tipus de joguines recolliu? Recollim sobretot les típiques joguines educatives que diem, que són des de puzzles, jocs de taula, pilotes, construccions, nines, qualsevol joguina que permeti al nen desenvolupar la seva imaginació. Hi ha alguna franja d'edat d'infants que costi més que una altra a l'hora de fer aquesta recollida? Les edats normalment són els més petitets, els menors de 3 anys, perquè la gent no sempre se'n recorden, que també els agraden els Reis, i els més grans a partir de 10-11 anys, perquè també les seves demandes són poc habituals i ens costa una mica més ajustar-nos. Veiem, però, per aquesta escala que els espectadors estan veient des de casa, que les persones voluntàries que han vingut a participar han portat propostes bastant diverses i propostes molt tradicionals, també, de joc de tota la vida. Sí, s'ha d'agrair la feina dels tutors i tutores de les escoles, que són els que més han aportat, perquè han ensenyat amb els nens quin tipus de joguines anirien més bé, el tema de res de piles, res de joguines bèl·liques, i sí, tenim molts jocs tradicionals per jugar en família. Hi ha des de jocs de taula, molt joc de cartes també, molta proposta amb aquest format. Sí, l'Uno sembla l'estrella de les cartes, però hi ha altres opcions també per jugar en família i amics. Són jocs que conviden a que en cas de llars on hi hagi infants de diverses edats puguin fer pinya i jugar tots junts. Sí, exacte, ens facilita el fet que hi ha nens que els hi costa jugar entre ells i aquests jocs de cartes els anima que puguin fer-ho. Parlaves dels tutors, que han sigut unes figures importants, perquè avui, que ha vingut fins aquí durant tot el matí a omplir aquesta escala, han estat precisament a les escoles d'Igualada. Exacte, normalment el divendres, que és l'últim dia escolar, ens venen algunes escoles o venen els seus tutors en representació i ens porten tota la feinada que han fet durant la setmana de conscienciar per aquest projecte i poder aportar el seu granet de sorra. Per tant, a les escoles han estat treballant aquests dies a aquesta campanya solidària, conscienciant els nens i nenes que ajudin a Creu Roja aquests dies. Sí, ho fem a partir dels nens de 5è de primària i inclou nens d'ESO i de batxillerat que també fan entre ells a la classe i aleshores, clar, ja tenim unes xerrades que a vegades hi anem voluntaris nostres, els tutors ja se les han après i ens permet que ho treballen cada any i els nens no són conscients que joguines sense piles i això són ideals i ho veiem aquí. Avui la marató és a Igualada, però als municipis del voltant també hi ha activitat. A Vilanova del Camí ja va tenir un punt i el tornarà a tenir, i altres poblacions també. Avui a la tarda tenim a la Pobla de Claramunt a l'Hotel Jardí, podem equivocar, perdoneu, Teatre Jardí, exacte, i demà tenim a la vinícola de Santa Margarita de Montbui, que també hi haurà un punt de recollida amb voluntaris. Per tant, propostes perquè tothom pugui aportar el seu granet de sorra en aquesta campanya. En el cas d'avui a Igualada, que ja fa anys que ho feu aquí, com la viviu vosaltres? Perquè avui és un dia de molta activitat, tant aquí a l'Ajuntament com a la plaça, molta activitat nadalenca. Com viviu aquesta jornada tan especial? Clar, el fet de fer-ho aquí a la plaça ens permet que coincidim amb la gent de les Nadales de cada any. Des de l'any passat també tenim un acte de la Comissió de Reis i aleshores realment hi ha molt moviment d'entrant i sortint de l'Ajuntament. I també és un dia que el personal de l'Ajuntament també té la seva celebració pròpia i veiem moltes cares. I els voluntaris som els de cada any. Vull dir, ja ens diuen, ja torna a ser Nadal? Dic, sí. I aquí ens troben. D'una manera també el fet que hi hagi tant moviment que la gent ho tingui més a mà, poder-hi participar, no? El fet de venir a gaudir d'aquests actes de tarda fan que puguin fer també aquesta donació. Exacte. Inclús alguna persona que no ho ha pogut llegir abans d'hora ens veu aquí i diu, avui toca, espera't, que vaig a la botiga. I al cap de 10 minuts tornen amb la joguina i ens la porten, vull dir que la gent ho veu. Inclús, i els que no poden avui mateix, els donem l'opció que la setmana que ve, dilluns, dimarts i dimecres al matí, estem a les oficines per poder seguir rebent joguines. Imma, aquest any necessiteu més aportació que altres anys. En quin moment us trobeu?
Clar, ara mateix estem passant les llistes i tenim més de 230 infants de diferents municipis de la comarca i aleshores ens faltarà anar quadrant el tipus de joguina i com podem fer els paquets. Sempre diem que tota joguina és benvinguda i a partir d'aquí ho anem gestionant. Doncs Imma, que vagi molt bé aquesta recollida, tant de bo pugueu recollir forces joguines. Nosaltres tornarem l'any que ve, un any més, a veure com va aquesta campanya. Guillem, ja ho veus, avui activitat solidària aquí al vestíbul de l'Ajuntament d'Igualada, marató de recollida de joguines per Creu Roja i tarda de molt moviment a Igualada, perquè d'aquí poc tindrem actes nadalencs també aquí a la plaça, per tant, convidem a tothom a que vingui a gaudir d'aquesta tarda nadalenca i solidària aquí a Igualada i ens retrobem l'any vinent, Guillem, ja de cara al 2026, des d'aquí, des de la capital de l'Anoia. De fet, t'ho anava a dir ara mateix, Laia, que tinguis unes bones festes, que tu als Reis també et puguin portar un bon grapat de regals o el que hagis demanat i parlem l'any que ve si tot va bé.